A Paco Aura li tenia molt de pressa el món educatiu perquè s'ha prestat a anar a tots els centres, als instituts, a les escoles i, per tant, d'alguna manera li devíem un homenatge. I des del CAEA, ja en el 2005, precisament amb motiu del 50 aniversari de l'alliberament del cap de Mauthausen, des del CAEA vam elaborar un petit homenatge a tots els deportats, lògicament la columna vertebral era ell. Però faltava algú més que ara s'ha complit. En aquest sentit, per exemple, s'ha aconseguit a replegar una quantitat de documentació i això era la idea, dir-li devíem un homenatge molt més enllà de lo que era l'estricte món erudit del CAEA i per tant tenien que llançar-lo a la gran societat. I, per tant, aleshores van plantejar recuperar això en un llibre en el qual fora un petit reconeixement, un petit homenatge al senyor Paco Aura, però també a totes aquelles persones que van passar i van morir, a tots els alcoians que van passar i van morir als camps de concentració nazis. Jo vaig tindre la sort de conèixer el senyor Paco Aura un dia en el despatx del professor Blay i a partir d'aquest moment em va sorgir la inquietud d'estudiar la vida d'aquest home, del senyor Aura, i de sobte vaig percebre la necessitat de fer algun tipus d'homenatge a la seva vida, a la seva història, i li vaig proposar a Paco Blay fer aquest llibre i sembla que per altre costat estava la idea també en marxa i van poder coincidir els tres. Àngel també, pel seu compte, ho havia pensat i van coincidir ràpidament i ho van posar en marxa. Va ser, com dic, la confluència de tres persones en una inquietud més o menys pareguda i en la idea de fer retre homenatge al senyor Paco Aura. El procés de producció ha estat relativament senzill. Hi ha hagut sintonia entre els tres autors, que procedem de cas professionals diferents i, per tant, s'ha treballat amb metodologies diferents. Però el resultat final ha estat molt bé i no hi ha hagut ningú problema perquè des d'un principi s'ha tirat mà de totes les fonts d'informació que teníem. En tot això s'ha elaborat uns textos, s'ha elaborat un programa en el qual hem anat analitzant i mirant totes aquelles informacions que el senyor Paco ens donava. No, com deia, treballar a tres bandes no ha estat difícil, tot i que el procés era arriscat perquè treballar tres persones diferents, a més en el temps lliure, alternant la feina particular de cadascú, ha sigut prou difícil, però amb l'ajuda de les noves tecnologies, amb l'ajuda d'internet i del correu electrònic, que ens permet des de qualsevol part del món intercanviar textos, i també l'accessibilitat als documents audiovisuals i als documents escrits ha sigut fantàstica, no? Hem pogut comptar en moltíssims documents audiovisuals, hem pogut comptar amb llibres, amb informació que han anat recopilant tant Àngel com Paco durant aquests anys, que ens ha servit de molt per a tindre una idea genèrica i després particular de la història de Paco Aura. El que més m'ha impressionat del treball de Paco Aura, de la vida de Paco Aura, de la trajectòria de Paco Aura, ha sigut la seva dignitat, la seva capacitat de resistència, el seu no odi malgrat tot el que ha patit. Pensem que és un home que és del Collet en 1936, pràcticament en 18 anys encara no els tenia, i torna en 1953 en 30 i pico anys. És a dir, el millor de la seva vida li ha passat. Malgrat tot això, que ell reconeix que efectivament la societat, la història, l'ha martiritzat molt, l'ha castigat molt, ell segueix sense odiar. I especialment el que més m'ha impressionat d'ell, després d'haver patit totes aquestes situacions, la seva mirada clara, franca, diàfana, i recordant les coses sense odi, però sempre intentant que això no torni a repetir. La que més m'ha impressionat és tractar d'acostar-me a la sensació que tindria ell quan alliberen el camp de concentració i veu que tots els pocs que han sobreviscut poden tornar a casa i ell no. Ell ha hagut de superar una guerra civil, l'exili, que el capturen, anar a un camp de concentració tants anys i després quan sembla que pot tornar a casa no pot tornar perquè és persona non grata per al règim que hi ha a Espanya.
Esa es una sensación que supone sería tremenda. Y después, historias, batallas que conta del camp de concentración que freguen un poco que son inhumanes totalmente, ¿no? Y hay historias inhumanes. Y es un home que ha patit tots els entrebancs i totes les crueltats que el segle XX ens ha dut. Aleshores, per tant, crec que, dins de tot això, haver mantingut la seva capacitat de resistència, la seva capacitat de seguir sent un home compromès en la societat, des de la dignitat i des del compromís cívic, crec que és el que més destacaria. Tot i que, insistim, és una figura polièdrica, és una figura molt rica en matisos humans i cívics. Aquelles situacions per les quals estaven sotmesos els presoners, aquells detalls, un dels que més m'ha impressionat és quan ell ens comentava de que els nazis el que volien era l'envelliment humà, és a dir, degradar la persona de persona animal, i ho aconseguien. Eixe detall és molt dolorós veure com una persona va perdent tota la seva dignitat humana per fins convertir-lo en un animal sense la mínima consciència i el mínim raonament. M'ha deixat sense alè més que els detalls del que conta, que són impressionants, com els conta tants anys després, en eixa pausa, en eixa parsimònia, en eixa tranquil·litat, en una emoció continguda. Són detalls que durant tota la seva vida ha tingut amagats al seu cor, al seu cervell, i que ara, per sort, les ha contat a la resta del món. I que per a qualsevol persona, perquè don Paco Aura no és qualsevol persona no haguera sobreviscut en primer lloc perquè s'haguera rebel·lat segurament, però el seu caràcter va fer que estiguera tranquil i que poguera sobreviure tragant tot el que hagués de tragar. Ha sofert la crueltat i les malifetes d'un convuls, insistim, com diguem en la introducció, i violència de l'edit, però per a Paco Aura no han pogut en ell. És a dir, ha sigut capaç de sobreviure a tot això i ara està ahí, com una roca, com diguem en la introducció, en la mar, que la sota molt, per molt temporal que hi hagi, i quan ve la calma, ahí segueix estant la roca. La reflexió que a mi em queda després de fer este treball és que no hem avançat pràcticament res i que tots hem llegit històries, llibres sobre la Segona Guerra Mundial, sobre les camps de concentració, tots hem vist pel·lícules, algunes molt bones realment des del punt de vista cinematogràfic, però no, sembla que no m'ha pres la lliçó. Alguns perquè no coneixem bé la història i uns altres perquè continuo utilitzant les mateixes ferramentes de la persuasió, de la mort, de la guerra, dels interessos, i no fa falta anar-se'n a Centre Europa o a Espanya als anys 40 del segle passat. Avui en dia continuem passant barbaritats d'aquest tipus, en camps de concentració, genocidis. Tenim molt recent la guerra de l'antiga Iugoslàvia, tenim Afganistan, tenim Turquia, tenim molts països on hi ha, continua havent un abús i continua havent una visió nefasta del que és l'ésser humà. No, jo no li demanaria res. Jo simplement li dono les gràcies pel seu exemple i per la seva dignitat. Que continuï sent com està, que es cuide i que mos dure molt, bàsicament. És a dir, que servisca com a Sara d'exemple per a les futures i les actuals generacions. A Paco Aura li demanaria que continuara fent la seva tasca de divulgació de la seva història, que continuara contant-ho als més joves, que jo sé que a ell li preocupa especialment la ignorància, per dir-ho d'alguna manera, que hi ha entre els joves sobre el que ha passat en els últims 100 anys de la nostra història, perquè els joves
puguen realment plantejar-se la sort que tenen de viure on viuen, en les condicions en les que viuen, en l'abundància en la que continuen vivint, tot i la crisi. I això és el que li demanaria, que continuara fent aquesta divulgació del que ell va patir, per donar exemple perquè la gent reflexione del que realment tenim i no sabem valorar. Li devem moltíssim, li devem l'esforç que ha fet per traure de dins la seva història, per contar-la, per provocar l'emoció en els que parlem amb ell, en els que el llegim, en els que tindran l'oportunitat de llegir aquest llibre. Jo crec que el món actual hauria tornar la vista enrere i seleccionar tots aquells casos que poden servir de nord, d'orientadors, o que poden servir de guies per a un comportament davant de l'adversitat, com el que Paco haurà tingut, que ha sigut exemplar i modèlic i es pot servir per a futures generacions. Jo crec que fins que no s'acomplisquen els drets humans, el món no estarà mai ni en Paco Aura ni en totes les persones que han passat pels camps de concentració i per extensió, i a totes aquelles persones que han tingut que suportar genocidi per culpa de sexe, raça, religió i motius econòmics o socials. Fins que no triomfen els drets humans, no podrem estar mai en pau en aquelles persones ni en ells.